Avui viatjarem i ho farem lluny de les brases. Farem conill, però ho farem amb una mica de rock and roll. Avui fem conill a l'estil indie. Mireu, tenim el conill tallat a trossos normals. I aquí tinc sal i sucre, 500 grams de cada. Això és la sal i això el sucre. I farem un bany de sal, una cosa que no he fet mai. El que no sé si he explicat mai és per què la barreja de sal i sucre tant amb carn com amb peix. El que sí que és veritat que els dos ens ajudarien a conservar. Si l'enterrem amb sucre, doncs es retrassa doncs, que vinguin bacteris i que es podreixi, diguéssim. O fins i tot ho pot aturar del tot. El que passa és que el sucre ens hi dona molt més sabor i la sal ens equilibra l'aigua i el que fa és que ens quedi tot molt més melós i molt més tendre. O sigui que amb aquesta barreja el que fem és precisament això, potenciar el sabor i que ens quedi molt més melós i molt més tendre. Que el conill ja n'és de tendre, però ens quedarà espectacular. Una vegada ho tenim tot ben barrejat, faig la primera capa, i enterrarem aquí el conill i després cobrim. I ho portaré a la nevera. Com us he dit, això no caldria potser ni posar-ho a la nevera. El tindrem uns 20 minuts. Si ens passéssim de temps, ens passaríem de cocció i ens quedaria massa salat. O massa sec. Si us agrada la carn però us preocupa la salut, el conill pot ser una bona solució. El conill és una carn blanca. Això vol dir que no té tant greix com la carn vermella. No té colesterol i significa que podem menjar més sovint. De fet, mengem conill des de sempre. A l'edat mitjana ja es va començar a criar en captivitat. Ells no sabien que era baix en colesterol. El que sí sabien és que és una carn molt tendra i molt gustosa. Sí, podeu anar pel camp a empaitar conills, però resulta molt més còmode i us cansareu molt menys si el veniu a comprar. I el podeu comprar sencer o a trossos. Cuixes, les espatlles, seria la part més carnosa, la que podem obrir i fer la brasa. Aquí tenim els lloms, que seria la part més seca, ideals per guisar. I després les costelles, que són molt, molt gustoses. I la meva part preferida, que és aquesta d'aquí, la més tendra, la ventresca. Sempre el podeu fer estofat, fregit, guisat, escabeig, a la brasa... Aquí tinc això. Mireu com ens queda, tot aquí enganxat, passat els 20 minuts. Aquí hi he posat aigua mineral, rentem... I després els anem aixugant, perquè a l'hora de fregir-los, si tingués aigua esquitxaria... Veieu també una cosa molt curiosa que passa, i és que la sal i el sucre ens acaben agafant un to una mica vermellós, en aquest cas rosat, i és que també, aprofitant tot això, el que ens fa és dessagnar una mica, és a dir, que ens queda la carn molt més blanca. Notareu la textura, que ha canviat... Ho notareu molt més melós, ja només amb el tacte. I tot i això, esquitxo una mica, abaixo ja el foc, que es vagi fregint i mentrestant em poso a tallar ceba. La tallem ben petita. Això ja està, ja ha quedat ben fregit, ben rostit. I el trec d'aquí. Reservo... Mira com... Mira, que melós, com entra. Amb el mateix oli, agafo tota aquesta ceba i cap a dins. Remeno això una mica, afegiré una mica més d'oli, perquè no se'ns cremi, que hem de fer l'arròs. Així... Ah. I que vagi fent, que ens vagi sofregint fins que sigui ben ros. I aquí posem un pot. Aquí tinc l'arròs aquest, que és l'arròs basmatis, aquest arròs llarg que és tan aromàtic. És originari de l'Índia, el Pakistan. I el que faig és el mateix volum d'arròs, posaré el mateix volum d'aigua. Ara sí que el bellugo. Agafem, tapem i engeguem el foc. Ho farem com a l'estil japonès, diguéssim.
Bé, no només al Japó, ho fan a moltes bandes, d'aprofitar tota l'aigua i no gastar més aigua de la necessària. El que sí que fem és això ara, posem el foc al màxim, que estigui 2 minuts, sempre tapat, ja a partir d'ara ja no el toquem més. Quan hagi passat aquests 2 minuts, el baixarem al mínim i el tindrem 13. Quan han passat aquests 13, retirarem l'arròs del foc i el deixarem continuant tapat, 2 minutets més, i ja el tindrem fet. Això d'aquí li cal ara aixecar sucres. I com que estem amb estil japonès, doncs farem vinagre d'arròs. Això li donarà també un punt àcid molt, molt xulo. Aquí tinc un clau i 3 baies d'aquestes de cardamom. Les obrim i les posem dins. La primera vegada que vaig fer servir cardamom va ser per fer una becada. I després vaig veure que la gent s'ho posava al gin tònic. M'estic ofegant amb el vinagre. Posem a dins i aquí sí que comença la Índia. Això, així, posem. I començarem a la que se'n vagi el vinagre i em pugui apropar, començarà doncs tot aquest aroma, perquè el que sí que fan molt a la Índia és passar-se amb les espècies. I nosaltres farem el mateix perquè també ens agrada. Això, Això ja està. Posem el conill dins. I aquí tenim nata. Això ho podríem fer amb un altre tipus de greix, per exemple, amb coco, però després ens aniríem massa. Ja una cosa és posar rock and roll i l'altra... Deixem aquesta nata aquí. I ara una mica de curri en pols. Posem aquí la cullerada, que es vagi barrejant i dissolent. He baixat ja el foc, que no estigui tan fort. Això sempre que fa el sofregit, ja ho veureu, hi ha un moment que s'ha de baixar i deixar que es vagi fent i anar remenant. Podeu anar afegint aigua si voleu, però tampoc li cal si té suficient greix. I aquí aquesta mica de nata, això... I ara falta encara perfumar-ho una mica més. Aquí tenim el safrà. Sabeu que sóc molt fan de safrà. El torrarem una mica perquè ens deixi anar tota la seva aroma. El poso aquí, molt fort, i així serà només un moment. I a més farem una mena de picada. També sóc fan de picades, molt català. Tot arreu, més o menys, es fan picades. I això estem dient que estem fent un conill indi. Espera't, agafaré les anous. Però tampoc podríem parlar exactament d'una cuina indi, com no es pot parlar exactament d'una cuina catalana, perquè hi ha moltes cuines catalanes. Doncs allà també passa el mateix. El que sí que coincideixen tots és amb això, és amb la quantitat d'espècies. Safrà dins. Mireu, com ens queda tot ben picadet. Ara això... Aquí. Ho girem una mica, li donem un parell de voltes que ens acabi de lligar tot. Ah, mireu això. L'arròs. Fa com... un odor ja per si mateix. Ha tingut tota la cocció. Ja havia absorbit tota l'aigua. Així és. Fixeu-vos. I mireu l'arròs. Servirem. Oh, quin aroma. És tan aromàtic. Posem aquí arròs. I sense haver d'anar a bullir, posar més aigua de la necessària. I aquí posaré un tros de conill aquí a sobre. L'altre conill aquí. Suquet. Suquet. I per acabar tot això, i per acabar aquest gran viatge, una mica de coriandre, piquem. I ja ho tenim. Ara el que cal mirar és si fa falta o no anar a Bombai per menjar una cosa així de bona. Brutal. Brutal.